nata, cara. Bon any i nata, Celia. Oi. Has vist els nous invents que estan fent ara a la plaça? Han posat un rellotge de sol. Sí, ja ho he vist. Aquestes tecnologies són molt bones. Funciona quan el sol li dona i marca l'hora. Sí, aquests invents d'ara ens salvaran la vida. Mira, ja ve el noticier. Notícies d'última hora. Nous impostos per al subministre d'aigua. Aquesta tarda, entrevistes de treball al Curator Aquarium. La setmana que ve comencem l'evacuació d'aigua als carrers. Al pròxim calendes, l'emperadora obrirà les portes a casa seva. Nova red al clavegueram. Pressió de pluges per als sòlids. Bon dia, senyora Cali i senyora Nara. Us dono les notícies d'avui. Oh, el meu marit volia estar al Curator Aquarium. Quina pena, ara ja no podrà treballar ja. Parlant del teu marit, què tal va anar la boda? Molt bé, vam fer ritual com mano. Jo quan quasi voldré fer eixir a mano. Ja, és millor eixir a mano, perquè dona més llibertat a les dones, però la seva família no ens va deixar. Parlant de dones, no tindrem que anar al taller per vestir a la Maria? Anem. Endavant. Bona nit, senyora. Hola, Bona nit, Renata. Volia demanar-vos si podríeu fer algun vestit per aquesta tarda. Clar. És clar que sí. Vine per aquí. El meu germà ha anat a la guerra. Sí, havia de passar molts obstacles per arribar al lloc final. Cada obstacle era una prova de cultura. Si la sabies endevinar podies passar, si no et quedaves allà atrapat. El meu avi va anar demà és el seu aniversari, el dia de Solís. Demà és el seu aniversari perquè va morir fa 50 anys. A les guerres mèdiques. Heu escoltat que aquest divendres fem un homenatge per la deessa Venus, ja que és el seu dia? Sí. Quina ofrena ens hi fareu? Oli i plata. Molt bé. Aquest dia Solis es celebrarà una festa a la plaça. Ja t'ho direu? Sí, d'acord. Us convido a la festa meva d'aquesta tarda. Esteu invitades. Moltes gràcies. I aquí s'acaba la nostra obra.